Per mi l'esplai ha estat sempre un refugi, el primer lloc on he pogut ser i pensar per mi mateixa i on he tret els millors amics que puc tenir avui. I també és un lloc de descoberta, un lloc on vaig descobrir el món en el que vivia, les coses que no m'agradaven del món en el que vivia i aquelles coses que podia intentar canviar. Per mi l'esplai, entre moltes altres coses, és compromís social. Voler crear una societat més justa a través de l'educació en el lleure. Per mi l'esplai és amor. Amor a la natura, amor als infants, amor als companys, amor als amics, als monitors. L'amor ho engloba tot. I també amor a aquesta coseta. Per mi l'esplai significa vida, amistats i creixement personal. Significa tot això perquè gràcies a l'esplai soc qui soc, estic on estic i tinc les grans amistats que tinc. Doncs per mi l'esplai és compartir i crear. Compartir moments, valors i experiències i crear vincles i records molt importants. Per mi l'esplai és fonamental a la meva vida gràcies a tot el que he viscut. He crescut com a persona i he compartit experiències que són records per sempre. Si hagués de descriure l'esplai meva amb una paraula, sens dubte faria servir la paraula família, doncs l'esplai MIP és una part fonamental de la meva vida i sempre formarà part de mi i també per els vincles tan especials que es crea a l'esplai, amb els monitors, amb els companys, amb la resta de nanos i amb les famílies. Un vincle tan especial que és com si es tractés d'una petita gran família. Monitora i actual responsable general de l'esplai i per mi l'esplai és creixement i aprenentatge com a persona. Poder ensenyar el que jo sé mentre jo aprenc dels infants, dels joves i dels monitors. I sobretot de la família que formem i l'acollidor que és. Per mi això és l'esplai i és el que més estimo en el mateix. Per mi l'esplai significa aprenentatge, perquè cada dia s'aprenen moltes coses noves. Per mi l'esplai és companyerisme i alegria, perquè sempre estàs amb persones que t'ajuden, tu passes bé i desconnectes amb les millors persones. Per mi l'esplai és família, ja que el vincle que hem creat entre tots em fa sentir com si fos a casa. Per mi l'esplai és creixement i són valors, ja que és una que m'ha acompanyat des que tinc consciència i m'ha ensenyat moltíssimes de les coses que sé avui en dia i valors perquè és el que m'ha fet ser qui sóc avui. Per mi l'esplai representa una família i crec que cada any, tant de nena com de monitora, hem sabut crear al final de curs, durant campaments o durant rutes, una confiança, una bombolla i crec que és una cosa que només es pot viure a l'esplai. Per mi l'esplai és família, és aprendre i créixer envoltada de valors, és compartir i estimar. Per mi l'esplai és vida. Per mi l'esplai és com una segona família, és un lloc on viure moltes experiències i on s'aprenen moltes coses. Per mi l'esplai són records, perquè em guardo molts de quan era nena i ara n'estic fent nous de quan soc monitora. Per mi l'esplai MIP és una gran família a la qual sempre guardarem bons records i més que farem endavant. Què és per tu l'esplai? Per mi l'esplai és compartir amistat i aventures. Divertit! Per nosaltres a l'esplai és inclusió. Fer amics! El que més m'agrada de l'esplai MIP és l'equip de monitors. I jo defineixo l'esplai MIP com alegria, exploració, diversió, moltes coses. Què és per tu l'esplai? Campaments. Per mi l'esplai MIP és diversió, rialles i compartir. Visca l'esplai MIP!